es produiran alguns ajustos a l'oferta a la línia Llobregat-Anoia de Ferrocarrils de la Generalitat i també d'alguna línia d'autobusos interurbans en resposta a la disminució de la demanda. Voldria també agrair, en nom del Govern de Catalunya, totes aquelles iniciatives privades i empresarials que els darrers dies estan treballant amb el Govern per fer possible que a Catalunya puguem disposar de tot el material adequat per fer l'atenció necessària als malalts. Aquesta tarda, per exemple, està previst que arribi a Barcelona un avió amb 130.000 mascaretes, 10.000 ulleres i 10.000 bates, fruit de la col·laboració amb la comunitat xinesa de Catalunya, que ens ha facilitat tots els contactes i tota la informació del material disponible per tal que des del Departament de Salut en poguessin fer la comanda corresponent. I fins aquí l'actualització d'algunes dades. A continuació, li passo la paraula, com cada dia, al conseller Buch.